Bon dia, ens veiem de nou. Ara, feia uns dies que no us explicava cap conte. I sabeu què m'he recordat avui quan m'he despertat? Dic, oh, Anna, fa uns dies els hi vas explicar dos superpoders d'un conte molt xulo i els hi vas dir que els en explicaries dos més. I encara no ho he fet. Així que avui ha arribat el dia. Voleu saber quins són els dos superpoders que us explicaré avui? Doncs mireu, el primer... A veure si sabeu quin és. Mireu, mireu. Mireu en Mateu, quin somriure que té a la cara. Què li deu passar? Diu, a casa d'en Mateu hi ha muntanyes de llibres. Sobre del llit, a dins dels armaris, a sobre el sofà, fins i tot a dins de la rentadora. A les parets no hi ha cap buit. Tot és una llibreria. I per si no n'hi hagués prou, en els seus pantalons té unes butxaques que sempre les té plenes de llibres. A en Mateu li agrada llegir a totes hores, al matí, al migdia, a la nit. I sabeu què? Sap moltes coses. Sempre se sent acompanyat pels personatges dels contes i mai s'avorreix. Tant és com que tant llegeix contes que el porten a països llunyans on li passen moltes aventures, com contes que el transporten al pati de casa. A vegades llegeix contes de pirates que van dalt d'un vaixell navegant pels oceans. I sabeu què? Li agrada molt llegir contes que siguin misteriosos, on hagi de descobrir misteris. I li agrada ser un detectiu. Aquest Mateu té un superpoder. Quin superpoder deu ser? El de la lectura. I vosaltres, que us agrada llegir? I ara, el següent que us vull ensenyar és aquest. Mireu la Lucía. Mireu quina cara que té. Jo crec que està molt contenta, no? Però si està plovent i està sentada al terra, s'està mullant. Sabeu què? Que la Lucía sempre rep el mal temps amb el millor somriure. Si algun dia va caminant pel carrer i trepitja una pell de plàtan, sabeu què fa ella? Es posa a fer una gran rialla. M'he caigut. Ai, aquesta pell de plàtan m'ha fet caure. Si un colom li deixa caure als cabells, ella pensa que li portarà bona sort. Quan cau a un bassal, s'adona que és una gran oportunitat per aixecar-se i saltar-hi ben fort. A la Lucía riu i fa riure. A tots els encanta tenir-la ben a prop. I sabeu què porta dins de la motxilla? Un grapat d'acudits i de rodolins. I si et despistes, et farà una broma ben xula perquè et posis a riure. I la Lucía sempre diu, al mal temps, bona cara. Així que sabeu quin és el superpoder de la Lucía? Algú sap? És l'humor. I vosaltres? Que us agrada ser nens i nenes que sempre esteu contents? A vegades passen coses i ens posem una mica tristos o enfadats, però és important saber trobar les coses positives d'allò que ens passa i sempre regalar un somriure als qui tenim al nostre costat. Us han agradat aquests superpoders? Doncs ara sabeu què m'agradaria que féssiu? Que tanquéssiu un moment els ulls i penséssiu quin superpoder us agradaria tenir
ara mateix. Us puc dir un secret? Sí? Sabeu quin superpoder m'agradaria tenir ara? A mi? Doncs mira, m'agradaria poder obrir la finestra i sortir volant i venir-vos a veure a casa vostra, des del cel. Podríeu sortir a les finestres i l'Anna, des del cel, us vindria a dir hola. Què us sembla? Seria xulo, no, poder volar? I vosaltres, què us agradaria? Apa, bonics, ens veiem un altre dia, vale? Adeu!